Que yo he venido aquí a hablar de mi libro. Yo he venido aquí a hablar de mi libro. Esto es para las tomas falsas. Yokoso! Nosaltres som Aventura per Japó. Avui us portem un nou capítol de la secció Aventura en companyia. I contem amb una convidada que ens porta un projecte que està per llepar-se'n els dits. Com sabeu, en aquesta secció hem decidit convidar a persones que, com nosaltres, tenen projectes relacionats amb la cultura japonesa i, en aquest cas, us portem Dorayaki Revolution. La Maria José ens parlarà del seu projecte, en el que va decidir fer dorayakis, el pastisset d'en Doraemon, creatius. Així doncs, no ens allarguem més i donem pas a la nostra convidada. Som-hi! Doncs com us comentàvem, avui tenim una convidada que ens feia moltíssima il·lusió tenir al canal i el seu projecte és Dorayaki Revolution, que com podeu entendre, el nom es refereix als dorayakis, aquest postre japonès, però preferim que ens ho expliquis tu. Doncs sí, el que faig són dorayakis creatius. Vale? Per anar més enllà del dorayaki d'Anko, que és el clàssic, i el dorayaki de Nutella, que tenim aquí clàssic, com a clàssic a Occident, perquè l'Anko ja sabeu que té un gust molt especial i o t'agrada o no t'agrada gens. Jo soc pastissera i repostera creativa, llavors, clar, el que he fet ha sigut donar-li una volta al tema i fer-los, doncs, creatius, per què no? Que bo! I anant una mica en els orígens, quina va ser la primera vegada que vas veure un dorayaki i et va cridar l'atenció? Des de petita, perquè m'agradava molt el Doraemon. Soc super mega fan del Doraemon. I des de petita, o sigui, des que vaig conèixer la sèrie, que el Doraemon menjava dorayakis, és dir, que això què és? Al final vas investigant i clar, abans no hi havia tant internet i tot això, però quan anaves a sopar o a dinar a un restaurant japonès, te'l demanaves de postre, perquè era normalment on podies trobar un dorayaki. Tampoc hi havia establiments de venda de dorayakis. Ara ja es veuen alguns, però fa 20-30 anys no hi havia dorayakis si no vas a un restaurant japonès a menjar. És un pastisset molt humil, molt senzill, però a la vegada pot ser molt sofisticat. Depèn de com el decoris o com el facis. O sigui, els dorayakis, la creativitat és infinita i llavors tot el que estigui a la teva imaginació ho pots fer versió dorayaki. Lo puedes dorayakizar. Dorayakizar. Molt bona. No, està claríssim que és un projecte que entra molt per la vista. La pregunta per això és, el primer cop que els vas provar, a tu et van agradar? Que hem parlat de l'Anko, que és una mica curiós el sabor. Sí, és que a mi l'Anko m'encanta. Vale. Llavors, clar, com que m'agrada... O sigui, el primer dia, quan vaig fer la primera mossegada del primer dorayaki d'Anko, vaig dir, que curiosa aquesta... O sigui, no és molt dolç, és com una mica insípid, però no. La segona mossegada ja et vas acostumant i a la tercera ja dius, esto es lo mío, l'Anko m'encanta. És que és això, és que l'Anko no té terme mig. L'Anko és o t'agrada moltíssim o no t'agrada gens. I clar, com que té un sabor estrany, els occidentals no hi estem acostumats a aquest tipus de dolç. A més que tampoc és molt dolç. Aquí, quan mengem un pastisset dolç, estem acostumats a que li posen 4 quilos de sucre als pastissos. Llavors, clar, el sucre el que fa és que es menja els sabors, o sigui, emmascara els sabors dels ingredients. I l'Anko, com que no és gaire dolç, doncs clar, notar aquell sabor que és dolç però no... És molt suyo, l'Anko. Saps? No s'assembla a cap altre producte. Quan i per què vas decidir tu començar aquest projecte dels dorayakis? Doncs mira, el vaig començar fa 2 anys i mig perquè és un pastisset que m'apassiona. O sigui, m'apassiona pel que us he comentat abans, perquè és un pastisset molt senzill i vaig pensar això, dic, per què fer-los només d'Anko o de Nutella? Jo tinc un tema que tinc hiperactivitat creativa. Sí, soc molt creativa. Llavors vaig pensar, dic, per què fer-lo només d'una cosa?
I llavors dic, doncs mira, vaig a començar a fer un llibre amb 50 receptes de dorayakis. Per què dorayakis? Doncs perquè no hi ha res en el món de només... O sigui, no hi ha cap llibre al món que sigui només de dorayakis. O sigui, hi ha algun llibre de pastisseria japonesa que inclou potser una recepta de dorayakis, o pots trobar-ne en algun altre llibre de pastisseria internacional o alguna cosa així, però només hi ha un dorayaki. No ho ha fet ningú, o sigui, és com vosaltres, el vostre canal, que ningú parla del Japó en català, doncs jo igual, o sigui, només parlar de dorayakis perquè no hi ha res. És que ni webs ni res de res. És un homenatge al dorayaki i al Doraemon, claro. Que bo, que bo. No, Està molt bé. És molt, molt guai. Els de Nadal han quedat... Uau. Això ho volem saber. Sí, doncs mira, ara he fet un e-book de 15 receptes de dorayakis de Nadal. Oh, que guai. 5 les publicaré al blog i al Instagram i tot això. Vaig fer el llibre, com us he explicat, que el vaig començar fa 2 anys i mig, i llavors, clar, treballant i tot això, jo estava treballant a l'Obrador, també soc profe de pastisseria i fleca, ja estava donant classes, llavors, clar, tampoc teníem gaire temps. Clar, amb el tema del confinament, pues, malauradament, o gràcies a Déu, depèn de com es miri. Em vaig despedir i vaig aprofitar pues, això per ocupar-me en vez de preocupar-me i acabar el llibre. L'he autopublicat amb una editorial que és específica per autoeditors, que m'han ajudat bastant. I bueno, doncs l'he maquetat jo tot, jo he fet les receptes, l'he maquetat, tot, perquè jo abans, en mi altra vida, era dissenyadora gràfica. Ah, molt bé. I ho vaig deixar tot per la pastisseria. Que guai. I bueno, doncs aquesta és la meva història. És com se lleva mi mente, mi cuerpo i mi alma. Que guai, molt bé. Moltes hores aquí amb el llibre. Totes les receptes estan provades. Aquí a casa s'han posat les botes menjant dorayakis, no donen a l'abast. Ja ens ho imaginem. Amb de Nadal jo ja no sé, tinc la taula ja de dorayakis que estan ja duros. Perquè no poden més aquests, així que llençar perquè no donen a l'abast. Ara m'agradaria comentar un parell d'altres coses, però el llibre ens agradaria veure'l, o sigui que... Mira. Si ens el pots ensenyar ràpidament, després hi tornem a parlar. Que guai. Vaig per la segona edició. Que guai. Es veu aquest és l'índex, les receptes, totes les fotos les he fet jo també. Que guai. La gent que és dolenta cuinant, com jo almenys, aprendríem a fer... de crema de coco. Que guai. És superfàcil, perquè ho explico superfàcil, perquè tothom ho pugui fer. De fet, no sé si mireu bueno, hi ha un que és especialment bonic, el dorayaki roscón de Reyes. Hòstia, que xulo. Que bo, aquest seria ideal pel dia 6. Sí? Sí. Com a tortell. Dorayaki dels Reis. He passat tots els clàssics de la pastisseria. Aquest és el dorayaki Sacher. Els clàssics de la pastisseria, Sacher albaricoque, Sacher amb maduixa i frambuesa. Caram. I són els... Aquest és el Sara, la Sara, típica. Oh, el que t'agrada a tu. M'encanta, o sigui... El de Oreo, roscón de Reis. Aquest tu te'l menges i sembla un roscón de Reis, eh? O sigui, amb totes aquestes receptes... Sense gluten. Has innovat, per dir-ho així, no? O sigui, és un art que has innovat tu i que li has posat, no?, la teva empremta. Sí. I de fet li he posat el nom de dorayakis creativos, perquè normalment fan dorayakis creativos. Ah, mira, aquí hi ha aquests que també estan molt xulos i molt bons. Aquest de crema catalana. Caram. Ostres, és que ens està entrant una gana. És molt de casa. Quan veig les teves fotos és que m'entra una gana i mare meva. Ostres. Dorayaki de mojito. Que bo. I el dorayaki de piña colada. Caram. No sé, et dic, no he provat el sabor, però tots pinten. No m'ho hagués imaginat. Hi ha 50 receptes que són totes diferents i hi ha 30 farcits que després, a més, aquests farcits els pots aprofitar per altres elaboracions pastisseres. O sigui, que són molt versàtils. Que bo. O sigui, que no és només... El farcit no només és pel dorayaki, sinó que... Sinó per tot el que... És per tot el que vulguis. I a més també hi ha dorayakis sense gluten, sense lactosa, perquè jo tinc intolerància a la lactosa, i vegans. Ah,
Ostres, Està molt bé. genial, és supercomplet pel que veiem. Si volem veure el teu treball, si volem veure, o sigui, comprar el llibre o directament, no sé, veure més sobre el que fas, a quines xarxes, on podem trobar-te? Doncs mira, estic a l'Instagram i llavors després de fer el llibre, com que em van quedar moltes receptes en el tintero, doncs vaig fer-me la pàgina web i el blog, que m'ho he fet jo. Podeu seguir-me allà al blog, que la web és dorayakirevolution.com i allà teniu la botiga on es pot comprar el llibre o bé a mi en directe, i llavors està també a diverses llibreries. A Sant Cugat està a 3 llibreries, està a Barcelona, a Barcelona està al Haiku, Haiku Barcelona, a Libri, al carrer Balmes, una llibreria molt gran, també. Està a Rubí, està a Sabadell, està a Premià, però bàsicament el venc jo directament. Val, genial. L'envio per correu i llavors és missatge, o bé es pot comprar per la web, o bé enviant-me missatge per l'Instagram i això. Després tinc el Facebook, que és Dorayaki Revolution, també, i ja està. De moment només tinc 3 xarxes socials perquè no m'he de la vida. Perfecte, no, està super Està bé. Sí, perquè a més tinc un altre blog de pastisseria i fleca en general, que es diu Tartars de Luna Llena. Podeu anar al blog, la web i l'Insta. Si aneu a la meva web, si us subscriviu al blog, a la newsletter, us podeu descarregar gratis un e-book amb 3 receptes del meu llibre i el secret per fer un dorayaki perfecte, que us ho podeu descarregar gratis. Perfecte. Això ens va Allà us explica tot. Doncs apuntadíssim queda. Si us subscriviu al blog, doncs em fareu molt feliç. Perfecte, i tant. Això està fet. Parlant una mica dels orígens del dorayaki, no? Una mica de la seva cultura, a tu t'agrada la cultura japonesa? La cultura japonesa sí, m'agrada molt, en general. Val. I la gastronomia? Bueno, m'encanta. El sushi, bueno, és que m'agrada molt. La pastisseria japonesa i la gastronomia japonesa em flipa. És que la forma de cuinar que tenen i la pastisseria japonesa és que és una passada. A més, el te matcha, que també és molt especial, el te matcha també o agrada o no agrada, també m'agrada molt. El que et volíem preguntar ara és si has tingut l'ocasió de ser-hi o encara no. No, encara no he anat a Japó. Estic estalviant per anar. A veure si venc molts llibres i puc anar al Japó. Esperem que sí, i tant. A veure, que tampoc ens hem posat mai allò a dir... Ja. Vamos a ir a Japó, perquè fins ara també les nenes tampoc... O sigui, hem anat... No ens hem atrevit, així com molta gent viatja lluny amb nens. Nosaltres no ens hem atrevit. I tinc moltes ganes d'anar, moltes ganes, Bueno, a nosaltres és que ens va canviar la vida, vull dir... I tant. Aquest viatge... Sí, m'ho imagino. Va ser l'inici de tot. Sempre havíem sigut superfans del Japó, sempre havíem sigut fans del manga, l'anime, l'idioma... Però va ser anar-hi i és que aquest projecte ve d'allà. Sí, a mi és que m'agrada molt tot el tema de la cultura japonesa i llegeixo molts llibres de cultura japonesa, l'Ikigai, Buscar tu Ikigai, tot això. Sí. És que la filosofia japonesa m'encanta. Yo creo que en otra vida igual fui japonesa o algo així. No sé, Ho hem pensat, a vegades ho hem pensat nosaltres també, això. Sí. És que m'agrada tot, o sigui, m'apassionen. Són uns màquines, els japonesos. Sí. Són uns cracs. I després tot el tema espiritual, que jo sóc molt espiritual també, o sigui, és que m'encanta. De moltes cultures que hi ha en el món, la japonesa m'encanta. Nosaltres En també. general, o sigui, és que és tot, la cultura, la gastronomia, la filosofia... I suposo que el dia que tingui oportunitat de viatjar al Japó, bueno, vindré flipada d'allà, segur. Segurament sí. Heu anat moltes vegades, vosaltres? Una. Veu estar molt de temps? Bueno, vam estar 10 dies. Van ser 10... 10 dies. 10 van ser, just. Bueno, 10 dies, 11, sí. Sí, va ser poc. I havíem de tornar aquest any, teníem ja preparat el gran viatge, que era quasi el doble de dies. I res. I aquí estem. Però No podem anar al Japó, fem que el Japó vingui aquí. I Exacte. apa, anem a parlar del Japó. Clar que sí. I per anar acabant una mica, dius que també et dedicaves a fer postres, no? Una mica a la pastisseria. Has fet altres postres japonesos o
plats japonesos? El sushi he intentat fer-lo una vegada i al final, mira, em surt més a compte i més barat anar a comprar-lo o anar al restaurant a menjar-lo. Vaig fer un curs de mochis a la Takashi Ochiai i bueno, va ser molt guai, Són molt macos i bueno, tot el que fan allà a la pastisseria és brutal. He fet el braç de gitano japonès, que a l'altre blog sí que està. El braç de gitano japonès és diferent que el d'Espanya. Aquí, a Espanya, el braç de gitano, el pa de pessic és fi i ja molt farcit. El japonès és el pa de pessic més gruixut i menys farcit. Vale. I llavors, a l'altre bloc, el de tartes de luna llena, hi ha un braç de gitano que vaig fer per Halloween, que és amb les calaveres aquestes mexicanes pintades, el pa de pessic, i és un braç de gitano japonès de mousse de grosella negra. Pel llibre nou de Nadal he fet un dorayaki de mousse de grosella negra, que és el dorayaki tronco de Navidad moderno con baño espejo. Caram. Mare meva. Sí, però aquest no estarà publicat, aquest estarà a l'e-book. Que guai. Està quedant superxulo. Que bo, molt bé, molt bé. Doncs bé, crec que amb això ja t'hem pogut conèixer una mica més. Ja et dic, com hem dit al principi, és un vídeo que ens feia molta il·lusió. A mi em feia moltíssima il·lusió, perquè, no sé, el vostre canal és molt xulo i bueno, és que teniu una empenta que ho feu molt bé. Moltíssimes gràcies. Fem una mica el que podem i és això, ens agrada molt compartir una mica i veure que hi ha altra gent que té projectes pioners que tinguin a veure amb el Japó i que a més, en aquest cas, sigui tan creatiu, tan original i segur que tan deliciós, perquè, o sigui, ja et dic... És un problema, això. És un problema, no? Un problema brutal. Ha estat un plaer, la veritat, conèixer més. Moltíssimes gràcies per donar-me aquesta oportunitat de fer una mica d'estar amb vosaltres i de fer promoció del llibre, perquè, clar, m'ho faig tot jo. Vaig picant porta per porta a les llibreries, amb la motxilla carregada de llibres. Mira, tinc aquest llibre, te'l puc deixar? M'han dit que sí, m'han dit que no, però és, baixar a Barcelona amb la motxilla plena de llibres i picant per les portes de les llibreries. Moltíssimes gràcies i res, us desitjo que us vagi super bé el vostre projecte i que creixeu molt. El mateix et diem. Igualment. Què? Us hem fet venir gana? Ha estat bona, aquesta entrevista. Si durant el vídeo no heu tingut l'oportunitat, us deixem tota la informació a la descripció. Però jo crec que ja trigueu a seguir-la perquè les receptes que fa són, com ja heu vist, espectaculars. A més, pels que no en sabeu massa, ho posa d'una manera tan fàcil que ja veureu que fer dorayakis és bufar i fer ampolles. Recordeu que a nosaltres també ens podeu seguir a les xarxes socials, a Facebook, a Twitter, a Instagram i a Twitch. Moltíssimes gràcies i ens veiem al pròxim vídeo de Aventura per Japó!